Parlar dels viatges que va fer mossèn Antoni Maria Alcover a Eivissa és parlar també d'una etapa molt important de la història de la cultura eivissenca. El primer viatge és a Eivissa l'any 1902. Pensem que és el primer viatge de tota una sèrie de viatges, d'eixides, que deia ell, que va fer per diversos territoris, o per tots els territoris de parla catalana. Ell, amb el trajecte de Mallorca a València, aquell abril de 1902 es va aturar a Eivissa i allí va fer la primera manifestació del seu objectiu, que era fer aquell gran diccionari que llavors vàrem veure més endavant. Aquella primera conferència. Ell, per reunir aquella gent, els va convocar en el Centre d'Acció Social, que estava a la Marina d'Eivissa. Era un centre que regien uns capellans que es dedicaven sobretot a l'ensenyament nocturn per a joves treballadors. I allí va fer aquella conferència on va presentar el seu projecte i allí va conèixer una sèrie de persones que al llarg de la seva vida sempre el varen acompanyar. Allí va conèixer el que seria després bisbe de Menorca, Joan Torres Ribes, que quan es va traslladar a Menorca, el 1904, va continuar l'amistat amb mossèn Alcover, i mossèn Alcover anava al Palau Episcopal de Ciutadella cada vegada que anava en aquella illa. Qui més va conèixer? Allí va conèixer un jove sacerdot que havia obtingut la canongia magistral de la catedral de Solsona, Antoni Pades, jove que prometia molt, però que, per desgràcia, al cap de molt poc temps, a setembre de 1902, va morir a causa de tuberculosi. Per tant, va haver de buscar nous col·laboradors que l'ajudassin en la seva tasca. I així, el 1909 va tornar a Eivissa, ja també tornava en l'escomesa d'aquest diccionari que el tenia com una corulla que sempre el va perseguir, i ja havia conegut a dos personatges que també intervendran molt en la seva obra del diccionari. És, per una banda, mossèn Vicent Serra i Orbay, que havia participat en el Congrés Internacional de la Llengua Catalana a Barcelona, el 1906, i també va conèixer en Isidor Macabich, que també durant tota la seva vida l'acompanyarà en totes aquestes tasques. El 17 és el tercer viatge que fa a Eivissa i continua en les amistats de sempre i continua sempre anant a Eivissa. El seu centre d'actuació predilecte era el seminari. Ell s'allotjava en el seminari i allí va ser on va fer grans amistats. Sempre parla d'un personatge que era en Joan d'Espà, en Joan Seguí, Ripoll Seguí, que deia que era l'home de tots aquells que va conèixer, i que varen ser molts, que tenia un doll enorme per refranys, per paraules, per qualsevol cosa de llengua, sense ser un expert. Era una persona analfabeta, era el cuiner del seminari i havia navegat de jove com a cuiner de vaixells i sabia moltes coses, cosa que va deixar espantat en Alcover els coneixements que tenia. Dèiem que el seminari era el seu nucli d'actuació. Per què? Perquè al seminari hi havia seminaristes de tots els pobles d'Eivissa. Per tant, quan ell els sometia en aquells qüestionaris filològics, com deis tal cosa, com coneixeu tal paraula, què sabeu d'això, què sabeu d'allò, conjugau el present indicatiu del verb cantar. Tot això li anava molt bé perquè allí tenia la representació de tota la població de la nostra illa d'Eivissa. El 21 fa el quart viatge, com sempre, i ja pensem que en aquell moment ja hi havia més facilitat de comunicació, hi havia els primers automòbils, i li va permetre fer excursions, ja en havia fet alguna,
però fer excursions, per exemple, a Sant Antoni, a Santa Eulària, a Sant Mateu. A Sant Mateu va voler obrir un centre lexicogràfic perquè va veure que el sacerdot de rector d'aquella parròquia tenia grans habilitats per les qüestions de llengua. Supos que no va anar gaire endavant. I el darrer 5è viatge que va fer ja és de 1922 i en aquest viatge va venir acompanyat per Josep Antoni Pont i també per Francesc de Borja Moll. En Francesc de Borja Moll va començar a conèixer a eivissencs que al llarg de tota la seva vida el varen acompanyar en totes aquestes tasques que ell va desenvolupar. Tornem a parlar d'en Serra Urbay, parlam d'en Macabig, parlam de mossèn Antoni Costa i parlam d'una sèrie de personatges que varen mantenir l'amistat i varen mantenir la col·laboració en la feina que havia començat en Alcover i que va finalitzar en Francesc de Borja Moll.